Què passa, escaquistes? Què tal, com esteu? Avui us porto un exemple de l'atac porc jugat per un amic meu, d'acord? Vam veure abans d'ahir o l'altre dia la partida de Pérez Saurio. Avui veiem una partida de Catarico, un bon amic que fa bastant de temps. La de Pérez Saurio era la seva primera vegada amb l'atac porc. Catarico ja fa bastant de temps, ja domina una mica les arts de l'atac porc i ara veurem la seva partida per veure en quins moments i a part per veure una miniatura de 17 jugades només, una partida que en 17 jugades ja les negres abandonen perquè estan a dues de l'escac i mat. Vinga, passem. Com sempre, ja sabeu, cavall F3, C3 i C4, això són quasi sempre les tres primeres jugades, d'acord? D'atac porc. M'agradaria fer un incís i sé que hi ha moltes persones noves al canal que acaben de començar a jugar escacs i bé, he de dir que aquesta obertura és difícil. És difícil de domesticar, és difícil de domar aquesta obertura i que si tots us comenceu a jugar escacs jo us recomanaria altres tipus d'obertures, obertures obertes com el gambet de rei, com la italiana, l'escocesa, etc. I si voleu una mica més, m'ho deixeu als comentaris i ja faré unes partides també d'un minut provant aquestes obertures per veure després quins són els plans i tal, vale? O si em voleu enviar les vostres partides, ja les comentaria. Però sí, l'atac porc inclús a gent experimentada, gent que porta anys i anys jugant, li costa, d'acord? Però ja veieu i veureu avui una partida que en 17 jugades ja està, amb entregues, de tot una mica, vale? Total, tenim això, vale? L'estructura bàsica és... Això ja no ho toques a no ser que t'obliguin a tocar-ho, a no ser que et vinguin amb un peó aquí, et capturin i tu hagis de capturar, però la idea és no tocar aquests peons, d'acord? Ja els has posat així, ja estaran ben posats, no els toquis pas, vale? Ja, efectivament, t'esperes, si és ell que vol capturar, que capturi ell. Tu no els toques, aquests peons, perquè la clau és que trigui temps a poder ocupar caselles importants, caselles que sempre tenen en ment, vale? Les peces negres i qualsevol jugador d'escacs que sàpiga una mica els preceptes clàssics d'ocupar el centre, etc. D'acord? Vale, desenvolupem l'alfil, per això hem fet B3, d'acord? Per posar l'alfil a la gran diagonal. Ja veureu que té un paper destacadíssim en aquesta partida, com en totes. Dama en aquesta diagonal també té un paper molt destacat i ara ja ho tenim, ja hem fet les primeres jugades i l'atac porc ideal és aquest, poder establir aquesta estructura de peons, els cavalls aquí i aquí, alfil i dama. I a partir d'aquí, ja sabeu, avançar aquest peó, posar el cavall aquí, a veure si pots fer G4, F3, G4. O sigui, si bé aquests hem dit que no cal que els moguis ja més durant tota la partida, aquest potser sí. Aquest sí, per avançar una, acompanyar aquest i acompanyar aquest, Però aquests ja no els mogueu més, d'acord? Però amb tots aquests, si vinga cap amunt a estavellar-se contra les defenses de les negres, obrir columnes i tal, i ja està. I ara el meu amic fa cavall E2 perquè li ha agradat aquesta maniobra, vale? Ja ha jugat unes quantes partides de l'atac porc i s'ha donat compte que el que més li funciona és fer aquesta maniobra amb el cavall. D'aquí a aquí, d'aquí a aquí i d'aquí a aquí. D'acord? Per també poder saltar aquí i controlar sobretot F5, que en aquesta partida ja no, però sempre quan et posen l'alfil F5, tocant-te la dama, molesta. Si ja tens el cavall a G3, no ho pots fer, perfecte. Però aquí hi ha el perill de que et facin cavall E4, vale? Ja, canviant-te els peons, però també impedint-te, que facis cavall G3 amb tranquil·litat perquè te'l capturaria i impedint-te directament cavall G5 perquè ja té la dama, o sigui, hauries de fer A4, cavall G5 i encara t'estaria guanyant el peó, que potser és bo entregar-lo, perquè així ja obres la columna H, poses la dama aquí i t'enroques en el moment que ells capturen i per tant ja tens totes les peces disposades, no? Però sempre és complicat. I aquí suposo que la millor jugada per les negres era aquesta, no? Cavall E4. O com a mínim la que molesta més contra l'esquema de l'atac porc, d'acord? Desactivarem el mòdul perquè no ens despisti i que totes les valoracions siguin les que nosaltres pensem, d'acord? Bé, no fa cavall E4 i fa B6 per treure l'alfil, ja que té aquesta estructura i això passarà en moltes partides. Les negres ja sabeu, peons centrals, peces menors i enroc, si tu no li proposes cap problema i per això no passes de quarta, si tu no vas a crear-li problemes, les negres volen fer això, volen una vida tranquil·la, una vida sense massa ensurts i per tant, després li han de buscar lloc a les peces i li busquen per aquí i això són dos temps que valen or, que els temps aquí valen or. Mira, ja tens tu el cavall al flanc de rei, ja
ja em diràs que aquest cavall no està ben posat aquí, donant suport a l'avançament del peó, i ja ho veureu què fa aquest cavall. Alfil B7, tu això ja ho saps, si tires, i veus, i això segueix inalterat. Això que no ho toquis, si tens l'alfil aquí, la dama aquí i el cavall aquí. I ja veus, i què més ha fet les blanques? Cavall aquí i cavall aquí. I després H4. És que és facilíssim, sempre són les mateixes jugades. H6 perquè sí, per evitar, perquè està jugant a 3 minuts també, perquè, veus que ja veus que té els dos cavalls aquí, que avança el peó i diu, ostres, tu, que potser això va en sèrio, no? I H6 també per quan ara ve la jugada. Veus, aquí s'ha colat, aquí potser aquesta no feia falta, però la fa, cavall C6 i ja sabeu, contra cavall C6 sempre per evitar aquest salt a 3, perfecte. Ell ho sap perquè ja ha jugat moltes vegades i creieu-me que quan deixes que et saltin aquí, normalment acabes tenint problemes, d'acord? Per tant, A3 li toca a les negres, una jugada de desenvolupament, però clar, les negres es pensen que obriran aquesta columna C, però tu no la penses obrir mai, tu mai faràs peó par, i quan facin peó par posaràs un peó aquí, i després quan facin A5, A6, B5, per tocar-te aquest peó, quan capturin, tu capturaràs amb el fil. O sigui, i són molts temps que triguen ells per acabar, posant-te encara les peces més ben posades, no? Perquè aquest alfil acabarà aquí, que és una diagonal on acostuma a estar bé, vale? Però aquí no s'arribarà en aquesta partida això, perquè després de torre C8, que pot semblar una bona jugada, però per tal com jugarem nosaltres, aquesta torre en veritat mai amenaçarà aquesta dama, d'acord? Anem ja passa l'atac, i per això ha fet H6 per contra H5 avançar el peó, i ara ve remat cavall par G5, entregant el cavall. Què passa? Que les negres capturen i les blanques fan H6. Vale. Aquí és molt important la psicologia i el temps de la partida. Estem jugant a 3 minuts, vale? Sí, més 2 segons per jugada, però són 3 minuts de partida i no dona temps per més, d'acord? I portem, mira, quantes jugades portem aquí? Portem, H4, H5, 1, 2 i 3 jugades que està passant en 4 caselles, vale? Que estan passant aquí i aquí. En 3 caselles, 3 jugades, d'acord? Per tant, les negres estan reaccionant en aquesta banda del tauler, estan reaccionant, no tenen temps per pensar, per parar-se a mirar com està la cosa, i per tant, és normal que contra peó amunt t'apartis, d'acord? Però això porta a un escac i mat forçat, d'acord? Peó amunt, si les blanques capturen amb cavall, dama par, escac i mat, d'acord? Única, aleshores, venir aquí, però aquí també tens un altre escac i mat en 3 jugades més, que és cavall aquí la partida va acabar, van abandonar les negres, però aquí, què passa? No poden capturar perquè està clavat, d'acord? Veiem la importància de l'alfil a la gran diagonal i la importància del camí aquest que ha fet el cavall, d'acord? Tocant aquí, espectacular, no? 5 de les 1, 2, 3, 4 de les 17 jugades han estat amb un cavall, d'acord? O sigui, és un percentatge bastant elevat. Aquí les negres abandonen, però és que si fessin l'única jugada que poden fer, i per això la dama també està superben posada aquí, per tapar aquestes escapatòries, i en la variant aquella de cavall par, doncs dama par, abans que el cavall saltés aquí, perquè estava defensada per la torre, veieu? Si l'única que tenien era aquesta, aleshores fas escac a la descoberta, d'acord? La única que tenen és tornar aquí i aleshores fas l'escac i mat amb, senyores i senyors, un escac doble, d'acord? O sigui, estàs fent escac amb el cavall, però no te'l pot capturar perquè també estàs fent escac amb l'alfil, i no pot posar una peça al mig perquè també estàs fent escac amb el cavall. I les altres caselles que podries escapar-te i estan ocupades per la torre, per la dama i pel peó. Que bona, Que bona, espectacular. Però ja sabeu, si fa poc que jugueu a escacs, potser l'atac porc encara no és per vosaltres. Tot i que les jugades són les de sempre, no? Les jugades, si al final sempre fas aquestes jugades, treure el cavall, després el cavall per aquí, aquest cavall per aquí i el peó amunt, doncs per què no ha de ser per mi, encara que porti poc temps? Perquè és difícil, perquè no sempre surten tan bé les partides, però espero que us hagi agradat i que si teniu algun dubte, doncs m'ho escriviu aquí als comentaris i anem fent, d'acord? Vinga, fins la propera.